El debat ha començat en les intervencions del grup mixt. Eivissa pel Canvi i l'agrupació independent per Formentera han acceptat negociar les propostes d'Antic per fer front a la crisi política i econòmica a la que s'enfronten les illes. Més crític s'ha mostrat Josep Melià, d'Unió Mallorquina, qui ha acusat Antic de prendre una decisió injusta. Perquè, diguem-ho clar, no és l'executiu a qui li pertoca sentenciar si la corrupció s'ha estès o no, si ha existit o no. Aquesta no és ni la seva feina ni la seva competència. Vostè no ha de jutjar. Senyor president, anem a fer feina i a concretar. Anem a posar damunt la taula solucions concretes per la gent. Li ofereixo, per segona vegada, la meva modesta ajuda. Com es duran d'ara endavant les relacions entre les diverses forces polítiques d'aquesta cambra? Com es podran gestionar aquestes relacions? Hi haurà prou acords puntuals perquè es pugui funcionar de manera adequada? Des del bloc reconeixen la dificultat de governar en minoria, però reclamen que el Partit Popular fixi la seva posició. Si amb 29 diputats no se veuen en coratge de governar, deixin que aquest govern, amb 27, segueixi fent la seva feina. O assumeixin el govern o deixin governar. O presentin la moció de censura, si així ho creuen oportú, o deixin l'actitud de hooliganisme polític desestabilitzador en contínues amenaces. En tot, els grups s'han oferit a col·laborar amb el govern i a fer una oposició en positiu.